Concentració, eh? Va. Va d'una història de Teseu i el rei Mides, del Minotaure, del laberint, el monstre del laberint. De gent valenta que s'enfrenta a un monstre per defensar la seva aldea. Fa una història de la mitologia grega i passar-la perquè sigui important per ensenyar algunes coses que passen al món. És interessant agafar un mite grec i transformar-lo en una òpera, està molt bé. És la primera vegada que faig una òpera. A mi principalment m'agrada la música, aunque cantar no sigui el meu fort. Mai havia fet una òpera i em sembla bastant interessant perquè es pot aprendre moltes coses. És una experiència molt guai perquè poder participar en una òpera i a més aquí al Liceu he après moltíssim. El que passa que em dona una miqueta de nervis i vergonya. L'any passat, per exemple, vam coincidir amb altres centres i sí que vam fer amigues amb altres persones i vam conèixer gent i va ser tot molt guai. Aquest any ens hem adonat que, tot i que hi ha Covid i les mesures són més restringides, s'ha pogut fer bé i no hi ha hagut cap problema, tampoc. L'òpera en general a mi m'agrada molt i té molt de treball enrere i poder participar en una és inimaginable, no? Poder compartir riures, doncs, perquè al final els assajos són molt divertits i aquesta sensació que estàs creant una obra, i això és molt important. No marxeu, no marxeu, no marxeu.